El punt 10, proposició de compromís, esmena als pressupostos generals de l'Estat. A esta moció se suma també el Partit Socialista. Bona vesprada. Presentem una vegada llegida la declaració institucional al respecte de la marginació que reflexen els pressupostos generals de l'Estat cap al País Valencià. Aquesta moció la presentem el grup socialista i Compromís per tal de reafirmar la mateixa marginació cap a la nostra ciutat, la ciutat de Sagunt. Hem de tindre en compte que els pressupostos generals de l'Estat, en quant a la inversió, només incorporen un 6,4% per al País Valencià, quan tant en població com en aportació econòmica, el País Valencià representa un 11%. Per tant, se reitera una marginació que ve, que no se dona només aquest any, sinó que ve acumulant-se històricament, perquè hem de dir que hem tingut, per exemple, un 33% menys que l'any passat, però que la Comunitat Valenciana sempre està per baix de la mitjana a l'hora de rebre inversions de l'Estat. Estem infrafinançats, estem oblidats en inversions i som cada dia més pobres, a costa d'algú que està centrifugant els nostres impostos en despeses sense sentit, en aves que no tenen una viabilitat econòmica i que no tenen un retorn, en aves o en qualsevol altre tipus d'infraestructura, que no té una viabilitat econòmica i que no va refrendat posteriorment en una millora de l'economia. Hem de dir que la Comunitat Valenciana en 2016 ha sigut capçalera en l'índex de desenvolupament industrial. Tanmateix, les infraestructures lligades i que podrien reforçar aquest desenvolupament s'han vist menys teades en el propi pressupost de l'Estat. Hem de dir també que Sagunt ha aconseguit rellançar Parc Sagunt en 2016 i hem de veure també que els pressupostos generals de l'Estat tenen un recolzament respecte a les infraestructures que fan falta, que per una banda ve per part de l'Autoritat Portuària de València, que hem de recordar que s'autofinancia de les seues pròpies taxes, per tant no requereix un esforç inversor de l'Estat, i en una flagrant discriminació històrica al respecte de la connexió amb Saragossa, que per fi s'ha vist reflexada des del nostre punt de vista, clares insuficiències a l'hora de dotar-la. No obstant això, per començar està bé, encara que 30 anys després, amb una línia que funciona com en el segle XIX, evidentment el retras és evident. És per això que presentem tota aquesta sèrie d'esmenes, a les quals hauríem d'afegir algunes més, sobretot també aquelles referides al nostre patrimoni històric, perquè hem de dir que Sagunt, que pretén ser patrimoni mundial i que pretén optar a una candidatura de la UNESCO amb un recolzament unànim de totes les forces polítiques, no pot passar després que a l'hora d'aportar recursos a la recuperació d'aquest patrimoni el castell no tinga apenes finançament quan està en un clar procés de degradació. Tampoc pot ser que s'actue en les costes d'Almenara sense tenir en compte les costes de Sagunt i l'impacte que l'actuació en Almenara pot produir. Per això incorporem una sèrie d'esmenes que entenem que la nostra ciutat necessita i que entenem que aquests pressupostos deurien reflectir. Aquestes esmenes estan obertes també a les aportacions d'altres grups que vulguin incorporar-ne i, evidentment, el que hem de tindre en compte és que la nostra ciutat, de cara a reclamar les inversions que són necessàries per al nostre desenvolupament, no pot fallar i no pot deixar de reflectir aquest front comú que s'havia aconseguit en les Corts per primera vegada, després d'any rere any, amb una discriminació en inversions i amb una discriminació en infrafinançament, s'havia pogut aconseguir i que a dia d'avui ja s'ha vist alterat, diguem, aquest consens que és necessari que no se produïsca aquesta dissensió del consens en la nostra ciutat, perquè evidentment de la mateixa manera que estem exigint a les Corts i estem exigint-nos a nosaltres mateixa complir amb aquesta sèrie d'inversions, hem d'exigir-ho de la mateixa manera a l'Estat. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyora García. Alguna intervenció en primer torn? Passem a segon torn, de menor a major. Alguna intervenció? Alguna intervenció, senyor San Pedro? Bueno, nosotros estamos plenamente de acuerdo con tanto con la exposición de motivos como con las enmiendas presentadas y queremos añadir alguna otra enmienda que hemos presentado a través de nuestro diputado Ricardo Sixto, diputado de Primavera Valenciana, y que las hemos consensuado con el resto de miembros del equipo de gobierno, ADN y Compromís. Y que son las siguientes. Y PSOE, perdón. Y el Partido Socialista. Y Partido Socialista, perdonad. Disculpad. Es un partido centenari, más que centenari. Las enmiendas que planteamos para que se incorporen en este documento es una enmienda para la gerencia, para la Ciudad Jardín y el casino, como compensación y la deuda histórica que el Gobierno central tiene con el puerto de Sagunto. El plan director estima aproximadamente en 6 millones de euros la recuperación. No somos tan ambiciosos y vamos a pedir solamente 2 millones de euros. El puente de Canet, 4 millones de euros y los diferentes proyectos que existen en el Grau Vell en coordinación con la autoridad portuaria y demás. Entonces, lo que vamos a solicitar es 1 millón de euros para el Grau Vell. Gracias. Moltes gràcies, senyor Muniesa. Tanca el segon torn. Va, senyor Muniesa, no li dic res. Prengues tot el temps que vulgui, eh? Tranquil. Buenas tardes. Bueno, ya lo hemos hecho, creo, y manifestado todos por unanimidad en el punto anterior, donde yo creo que todos los grupos hemos manifestado esa decisión de reivindicar infraestructuras o inversiones en infraestructuras para nuestra comunidad. Y yo creo que se hace necesario y evidente el realizar esa acción conjunta, ¿no? Nosotros, en este sentido, independientemente que incluso estas que ha anunciado ahora Izquierda Unida, de adición a las enmiendas, podríamos considerar que incluso son competencia no del Estado en este caso, sino de la propia Generalitat Valenciana. Creemos también una buena oportunidad, primero, para incorporar como enmiendas de adición la restauración y defensa de la costa norte en el término municipal, en referencia al Mardá, Corinto y Malvarrosa. Incorporábamos también esa de elaboración y creación de un proyecto singular para la zona de Grau Vell. La planteábamos en este caso. Y ya que en el pasado, y estamos, creo que como ayuntamiento, reclamando y reivindicando a las administraciones superiores, creo también un momento oportuno para reivindicar a la propia Generalitat Valenciana, porque igual que hoy reivindicamos al Estado, en el pasado reivindicábamos a la Generalitat y en el último presupuesto todas esas enmiendas fueron rechazadas. Creo que es un momento oportuno para que las enmiendas que se presentaron y se aprobaron por unanimidad en el pasado pleno del mes de noviembre, creo que fue, el incorporarlas en este punto y, evidentemente, no dirigirlas al Estado, sino sería un punto de adición en donde, haciendo esa reflexión sobre las que se manifestaron y se incorporaron por parte de todos los grupos del consistorio, el elevarlo, en este caso, evidentemente, a la Consellería de Hacienda de la Generalitat Valenciana y a todos los grupos políticos con representación en el Scorch, para que, en el momento que se plantea ya la redacción, seguramente, de los presupuestos del 18, pues puedan realizar aportaciones y peticiones.
Que aquí parece que vayamos un poco por duplicado, porque la pedimos ahora gerencia al Estado, pero en este acuerdo pues se pedía la gerencia, evidentemente, a la Generalitat Valenciana, o el tema del puente, que saben que es una cuestión que figuraba con el Consejería de Infraestructuras. Pero bueno, yo al final, si se hace, esto como aquel, si por una parte de una administración o de otra se consigue que esos objetivos, igual que las de infraestructuras, se alcancen y se mejoren, pues yo creo que será importante. Y en esa voluntad de participar y de, como bien había dicho la ponente, de aportar posiciones, pues traigo por escrito estas. Y en ese sentido, pues bueno, yo creo que para un presupuesto del Estado podremos estar, como he dicho al principio de mi intervención, disconformes por la parte que nos toca. También es cierto que estamos hablando de un presupuesto cuyo recorrido, una vez se aprobara, si finalmente se aprueban las Cortes españolas, será escasamente de 6 meses por los tiempos que estamos y disponemos. Ojalá, como digo yo, una parte importante de estas peticiones pudiesen enmendarse e incorporarse, y si no, será labor de todo el conjunto de esta corporación el insistir, el incidir en que esas infraestructuras sean reales para inversión en nuestra ciudad, porque eso supondría también un reflejo y mejora, entiendo, en la propia comunidad valenciana. Y en ese sentido, pues de ahí la incorporación de esa enmienda. Gracias. Moltes gràcies, senyor Muniesa. Senyora García, entenem que en aquestes qüestions, com ja veuen, estem units en la demanda d'inversions, que com hem vist en el punt anterior, pues, estan molt disminuïdes. No? S'ha de recordar, per exemple, la inversió de l'Estat de 1.000 milions en les connexions al port de Bilbao, o 300 milions en la millora de les connexions al port de Barcelona, mentre que les connexions als nostres ports és zero. Bé, un poc per a tancar, per a resumir allò que estem votant. Dir que efectivament estan consensuades les esmenes d'Esquerra Unida al respecte del pont de Canet, que en el qual intervenen 3 administracions, entre elles la Confederació Hidrogràfica de Xúquer, a la qual és necessari demanar la dotació pressupostària, en aquests pressupostos. El Grau Vell, evidentment, que encara que ens han cedit la gestió, la titularitat és de l'Estat i, per tant, té que dotar pressupostàriament allò que corresponga. Respecte de l'esmena de l'actuació en la zona nord de les nostres costes, dir-li que la que ens havíem presentat nosaltres completant les nostres propostes ascendia a 2 milions d'euros. Entenem que si se demanen 2 milions d'euros no n'hi haurà ningú problema. I, entenem que cal. I després, al respecte d'incorporar aquelles que són necessàries en quant a allò que se li té que demanar a la Generalitat Valenciana, estem d'acord en incorporar-les, amb un però, que jo crec que és necessari que reiterem i que recordem cada volta. La capacitat de finançament d'inversions que té la Generalitat Valenciana està coartada per l'infrafinançament que patix la pròpia Generalitat Valenciana. Hem de recordar que cada any els valencians i les valencianes rebem, perquè l'Estat no està afrontant el debat del finançament de les comunitats autònomes des del punt de vista de l'equitat i de la igualtat, rebem 1.200 milions d'euros menys. 1.200 milions que no ens permeten invertir en totes aquelles coses que són competència de la Generalitat i que, com l'Estat no reforma la llei de finançament autonòmic, no rebem per diversos motius. Si afegim la situació d'infrafinançament que ens impedeix construir més escoles, construir el centre CRIS, per exemple, que necessita la nostra ciutat, afrontar temes com hospitals, com línies de metro, etc. Se fa, si afegim aquesta situació d'infrafinançament, la situació de
rebre menys inversions de les que corresponen, estem agreujant no només allò que l'Estat deu invertir en aquest país, sinó allò que la Generalitat podria invertir en aquest país. Perquè hem de tindre en compte que les competències que té la Generalitat en la seva majoria són les d'educació, les de sanitat i les relatives a serveis socials i medi ambient. Per tant, allò que l'Estat deixa de finançar-nos conforme ens correspon, reitere, són recursos que no utilitzem en les nostres escoles, en els nostres hospitals, en els nostres serveis socials i en el nostre medi ambient. Amb la qual cosa, evidentment que li reclamarem a la Generalitat allò que faça falta, però efectivament, per a poder reclamar-li a la Generalitat allò que fa falta amb més força, si cal, el que tenim que corregir en Madrid és l'infrafinançament que patim de manera crònica. Perquè hem de recordar-li al senyor Montoro, al senyor Rajoy i a tots els que governen en Madrid que nosaltres som igual d'espanyols que qualsevol altre i que no tenim per què tractar-nos com si fórem una colònia. Moltes gràcies. No pot ser, la senyora García igual s'ha passat una miqueta, iguals. Són dos vegades que són saguntins i ja ho diu l'himne, no? Senyor Rajoy, he vingut un somriure, però la veritat és que costa, costa. Això de ofrenar glòries costa. Però bueno, al final estem tots junts a una veu, no? Que aquesta part està bé, no? Junts a una veu està bé, que crec que és un lema que ha escollit la Generalitat, almenys aquesta part de l'himne, no? De que al final el maltracte no és tan injust que tots ens hem d'unir com a valencians i com a valencianes, d'acord? I fins i tot ha generat alguna altra que crispació, no? en algun partit. Fins a aquest punt s'ha arribat. No? Per tant, les esmenes, tant les plantejades per Esquerra Unida com les plantejades pel PP, són assumides, ara les aclarirà amb el secretari, i per tant, anem a passar a la votació. Vots a favor? I s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Tant les esmenes que queden incorporades a la moció i que ara s'aclariran.